una benzinera, Lucils, a la ruta 66, ja abandonada, tancada, però que li van fer un monument aquí a Will Rogers. I, en fi, una de les tantes benzineres aquí que s'han seguit conservant amb els sortidors autèntics. Per aquí passa la 66 i en el fons de baix l'autovia que va paral·lela a la 66. 66 Mobile aquí i aquí un petit hotelet que hi ha just aquí.